Segons el regidor d'Habitatge de l'Ajuntament d'Olot, Josep Berga, el nou impost sobre habitatges propietat de bancs que portin més de 2 anys buits sense justificació ha de repercutir d'una manera o altra en el territori des d'on es recapta. La Generalitat preveu recaptar anualment uns 8 milions d'euros per aquest concepte i no es destinaran, no hi haurà una correlació directa entre si els habitatges buits estan a la Garrotxa o estan a l'Alt Empordà o en una altra comarca en què aquests diners s'inverteixin, sinó que aniran a parar en una bossa comuna, aquests 8 milions d'euros que han de servir doncs, per incrementar el parc d'habitatge de lloguer social doncs, que hi ha en el país. Per tant, indirectament o directament sí que ens acabarà tocant també aquí a la comarca perquè tenim intenció d'adquirir més habitatge i a la Generalitat amb aquests diners doncs, ens podrà ajudar a fer-ho. A Olot hi ha 270 habitatges buits propietat de bancs registrats per la Generalitat. Això no vol dir que l'Ajuntament pugui fer ús de tots 270. És a partir de la detecció d'una família amb dificultats per accedir a l'habitatge que s'inicia l'expedient perquè el consistori pugui tenir-lo i oferir-lo a aquella família. En aquest moment ja penso que són aproximadament una dotzena d'expedients els que des que vam fer aquest pas ja hem iniciat en aquest sentit i per tant doncs, es tracta d'això, és a dir, una vegada detectada la necessitat demanem poder accedir a un d'aquests habitatges buits. Les famílies en risc d'exclusió residencial són determinades pels serveis socials un cop analitzen la seva situació econòmica. Els ciutadans poden conèixer més informació adreçant-se al Consorci d'Acció Social de la Garrotxa o a l'Oficina d'Habitatge de l'Ajuntament d'Olot.